El darrer estudi sobre el perllongament de la C32 fins a Lloret de Mar revela que en els dies punta es reduiria el trànsit entre Blanes i Lloret de 32.000 vehicles a la meitat i s'escurçaria el temps en què es fa el trajecte actual entre 10 i 22 minuts en el cas de màxima congestió a 5. Aquestes són algunes de les conclusions de l'estudi encarregat a l'empresa Emacrit, que es basa en 4.000 enquestes i el càlcul de vehicles en diferents punts del trajecte. L'estudi també contempla la possibilitat d'ampliar el corredor entre Blanes i Lloret, com es demana des dels sectors ecologistes. En aquest cas, Sí que hi ha una millora, el desdoblament es millora d'aquests 20 a uns 17, mentre que el perllongament t'elimina la congestió i baixaries d'aquests 20, passaries a 10 minuts per als usuaris que es queden, això també és important. El perllongament el que fa és que els usuaris que utilitzen el perllongament milloren el temps perquè el perllongament és més ràpid i passarien de tardar 5 minuts, i el trànsit que es queda, el trànsit que és Blanes-Lloret, aquest no se n'anirà al perllongament, seguirà utilitzant aquesta carretera, però utilitzar una carretera amb molt menys trànsit. Per tant, aquests també milloraran temps i recuperaran els 10 minuts que parlàvem d'inici. L'estudi presentat amplia el treball de recollida de les dades que es va fer el mes de març amb les dades recollides els dies punta en trànsit a l'agost. Així dona la visió més àmplia de la repercussió del perllongament i també del desdoblament de l'eix Blanes-Lloret. En cap cas nosaltres el que tenim és preferència per una cosa o per l'altra, el que volem és intentar arreglar els problemes de mobilitat de la gent i no només de Lloret, perquè si tenim aquesta visió de curtplacista, no només del territori del poble d'un mateix, sinó de la mobilitat de la Costa Brava Sud, de tot el territori, de tota la selva marítima, perquè a banda del que els lloretencs pensem, també hi ha un poble al costat que es diu Blanes, o que es diu en aquest cas Tossa, que rep milers de ciutadans i que realment és molt complicat des de que un deixa a l'alçada de Tordera, la C32, fins que arriba a Tossa finalment, doncs són molts i molts de minuts. La plataforma Aturem la C32 posa en dubte la metodologia de l'estudi i denuncia que aquest obvia el trànsit de la carretera de Vidreres a Lloret, també molt congestionada en dies punta. Segons els ecologistes, a més es valora el desdoblament sense tenir present la construcció de rondes de Lloret i de Blanes, com ells reclamen. La plataforma creu que aquesta perllongació el que fa és traslladar el problema. Aquesta congestió es trobarà també a l'entrada de Lloret, és a dir, els cotxes que surtin de l'autopista hauran de fer cua igualment perquè Lloret és un coll d'ampolla, és a dir, els problemes que trobem ara a la sortida de l'autopista, a la carretera de Tordera, el traslladarem a l'entrada de Fanals. Per tant, aquest estalvi teòric d'aquests 5 minuts serà així en hores de trànsit fluid, però quan hi hagi congestió nosaltres entenem que l'estalvi no serà tant, els cotxes hauran de fer cua igualment. Els ajuntaments de Blanes i de Lloret de Mar han aprovat per plenari posar a referèndum l'ampliació de l'autopista.